Seithir. Agafo la Seithir per la màniga. Digue'm. Tu no marxaràs, no? Jo? No, home, no. Primer vaig Lara, en no et preocupis. Kires i ara ha marxat en Bakrin. Ja ho sé. A veure, jo, ara que estem a prop d'aquest bosc, és l'únic que vull fer. És arribar-hi i descobrir, a veure, què collons em passa i per què faig aquestes coses. I després no ho sé, però... Has vist què t'ha passat? Te'n recordes del que t'ha passat, no? Bueno, recordo com molta llum i després sé que li vaig fer com mal en el Narso, crec, però... El primer cop... No... El cop que vas cremar la taverna, et va passar no el vaig mateix? cremar la taverna. Vaig crear un elemental de cervesa que va destrossar la taverna. És el primer, o sigui, que és el primer cop que et passa, això. Sí, això sí. Però a vegades m'han passat coses estranyes que no he pogut explicar. Ja. Però bueno, el meu pare sempre deia que era especial. A mi també m'estan passant coses que no sé Com què? com explicar. Com això de la veu que has fet, no? És que no sé què és això de la veu. Jo vaig deixar d'entendre-us. Estava parlant amb vosaltres i de cop no entenia res. Sí, vas començar parlant... Bueno, jo no sé res d'idiomes, però vas començar parlant un altre... Bueno, jo no t'entenia i crec que ningú t'entenia. No sé, estic... Potser és la mina, era una mina molt estranya. Jo no vull tornar mai a un lloc així. Uf. Però... Potser sí que és això, no ho sé. Què ha sigut això? No sé, estic una mica espantada. No t'entenc, no sé què dius. Què passa? No t'entenc. MVP. Brutal! Ja està, fin de l'stream. Ronda for what? Pensava que era algo que havia agradat l'Izzy abans. Sí, pensava que l'Izzy li havia ficat la veu. No sé què m'està passant. No entenc res del que dius. L'Arso que està resant i de cop li entra un calfred. Pensava Va, tripin la mina. L'Aldara es posa a tremolar i a plorar i no, de cop, en plan, està molt espantada perquè no us entén. No, Aldara, i vaig i l'abraço.